Esther, ¿cómo estás? Hola, ¿qué tal? Buena tarda, buenas tardes a todos, bueno, buenas noches, buenos mediodías, bon migdia, bona tarda. Tenim tots els fusos horaris aquí en aquesta trobada especial de literatura per als alumnes, per tots els amants de la literatura, per tots els amants de la llengua catalana i bé, som aquí avui amb una convidada molt especial, de fet, podríem dir que una amiga també dels cursos de català del Casal dels Països Catalans, però que avui hem volgut fer extensiu a la resta d'altres alumnes de tot el Con Sud que tinguessin ganes de participar i de gaudir d'aquesta xerrada especial de llengua i literatura. Bé, com sabeu tots vosaltres, avui tenim el gran plaer de tenir a la Maria Carme Roca entre nosaltres, que bé, alguns de nosaltres hem estat seguidors d'algunes de les seves obres, grans obres, i avui l'hem convidada especialment per diversos motius, però perquè enguany ha fet l'edició número 60 amb el llibre Aversino, que és una continuació del llibre que bé, molts de vosaltres ja deveu conèixer, que és Barsino, perdoneu-me, la Maria Carme segur que em corregirà, Barsino, i el llibre que ha editat enguany és Aversino, que és un llibre independent però que segueix d'alguna manera la història que es va iniciar fa uns anys, fa uns 15 anys em sembla que va començar aquesta història. Comentar-vos que la Maria Carme Roca, perdoneu-me, que s'escolta? Sí. He perdut el so. Bé, comentar-vos una mica la història, alguns trets importants de la nostra escriptora convidada, doncs dir-vos que va néixer el 21 de novembre de 1955 al barri Gòtic de Barcelona, i això ja, per mi, ja és un fet com molt evident una mica de la trajectòria, perquè néixer al barri Gòtic ha de ser una cosa que després deixi una petjada, deixi una impremta a la vida d'una persona, no? I néixer en un barri ple d'història, néixer en un barri que és l'origen de la ciutat de Barcelona, d'alguna manera ha d'influenciar moltíssim d'alguna manera en potser en les decisions futures, potser d'una manera tangencial, però és així. Dir-vos que va néixer al barri Gòtic de Barcelona, al carrer del Call. També dir-vos que una cosa anecdòtica que explica una mica també la trajectòria de la nostra convidada és que els seus pares eren al cinema. Mentre gairebé estava a punt de néixer, doncs estaven mirant una pel·lícula i això també fa que la narració, la història, la imatge, sigui un element que també em sembla a mi que formi part també de la seva trajectòria. Va estudiar a l'escola Montessori, va fer el parvulari a l'escola Montessori, després va estudiar a l'escola Santíssima, a una escola de les Dominiques, que hi havia, o no sé si hi és, però després ens ho explicaràs, al barri Gòtic, i també aquí explicar algunes de les seves influències per part dels pares que tenen a veure amb la literatura, bons lectors. El teu pare i la teva mare els agradava molt la literatura. Em sembla que expliques que la teva mare era una gran rondallaire, que li agradava explicar històries, que el teu pare era un gran lector, que també li agradava molt dibuixar. Després la teva formació acadèmica a la Universitat Autònoma de Barcelona, amb la llicenciatura d'Història Moderna i Contemporània, i després, posteriorment, entenc que la teva inquietud per la teva llengua va fer que també obtinguessis el títol de Filologia Catalana. Has fet de professora, has
has dedicat, sempre, pel que he vist a la teva biografia, has treballat sempre, cosa que també es reflexa amb la teva edició i la teva producció literària, perquè recordem que estem celebrant el 60è llibre editat enguany i bé, expliques que el teu èxit és fruit de la gran constància, del gran esforç, de la gran dedicació. També expliques les dificultats que comporta per un escriptor i jo ara posaria també una escriptora en la publicació del seu primer llibre i això ho enllaçaria una mica, si em permets, amb el fet de que el teu darrer llibre està dedicat a una dona, no? I parlarem una mica també, ens agradaria que ens parlés una mica també d'aquesta visió de la dona en l'àmbit cultural, de la dona com a escriptora i també a la dona al llarg de la història. No sé, són moltes coses que... Soc una mica caòtica, però són coses que he anat pensant a mesura que he anat llegint la teva biografia i pensant en els llibres que ens han arribat a les nostres mans i que hem pogut gaudir de la seva lectura. Dir-vos també que, bé, a més de ser una gran escriptora, també és mare, és esposa, té 2 fills. El seu company, l'Albert, el seu marit, doncs penso que ha estat és una persona que està sempre acompanyant-la i això és important també remarcar-ho. I els seus 2 fills, que tu en parles amb molt d'orgull, doncs també formen part d'aquest univers de l'escriptora i en aquesta petita síntesi doncs, no volia deixar de parlar-ne. Per últim, dir-vos que la Maria Carme Roca doncs, ha obtingut moltíssims premis, a prop de 25, em sembla recordar, guardons i premiacions. Destacar doncs, que en el 2018 vas guanyar el Premi Prudenci Bertrana amb el llibre El Far. El 2016 vas guanyar el Premi Barcanova de Literatura Infantil i Juvenil. En diré uns quants, no tots, perquè en són molts. El 2006 doncs, el Premi Néstor Luján de novel·la històrica. També has guanyat el 2005 el Premi Barcanova de Literatura Infantil. El 2002 el Premi Lola Anglada. Bé, una pila de guardons i de remarcar el pes de l'obra d'alguna manera i explicar que també has fet guions. He llegit que havies fet alguns guions per ràdio, em sembla, recordar. I bé, no entenc com fas per tenir tant de temps per fer tantes coses, honestament. Bé, aquesta ha estat la meva petita i anàrquica presentació, però em sembla que aquí el que val la pena és poder-te escoltar tu i que de tot això, d'aquesta olla de grills que he fet jo, em facis alguna cosa més ordenada. Bé, t'escoltem, Maria Carme. Bé, encantada de ser aquí amb tots vosaltres. De veritat que és un goig i jo encara em meravello d'aquesta possibilitat que tenim de poder contactar amb la distància que hi ha real, no? I bé, són els grans avantatges de viure al segle XXI. I molt agraïda per aquesta oportunitat de contactar amb vosaltres i poder parlar de la meva obra. Bé, què dir? Gràcies, Esther, per la teva exposició. Jo crec que has dit moltes coses i gràcies per tot el... Bé, em sento molt honorada. A veure, primer, començar a dir-vos que escric perquè no ho puc evitar, que escric de tota la vida, però no em vaig plantejar, fins que vaig ser gran, de ser escriptora. Això és una cosa que va venir, doncs, ja passava dels 30, que em vaig plantejar de dir, a veure, sempre estic escrivint, doncs som-hi. A veure, ho provo. Em va costar anys publicar la meva primera novel·la, però soc feinera i tossuda. Com deies, Esther, sí que treballo molt. Preguntaves de dir d'on trec el temps.
No ho sé, no ho sé. Doncs A veure, suposo que són les immenses ganes que tinc de comunicar-me que fa que tregui del temps d'on puc. També he de dir que ara he baixat ja una mica el ritme perquè era massa... Clar, conforme vas tenint criatures literàries, van naixent. Aquestes criatures van produint, van fent feina i arriba un moment que, clar, que si podem dir que jo sóc dues persones, d'una banda la Maria Carme persona i de l'altra la Maria Carme escriptora, doncs sovint l'escriptora es menja la persona perquè t'addueix totalment, no? I això és una cosa que, a veure, com bé deies, doncs sí que ho agraeixo especialment al meu marit perquè bé, aguanta aquesta mena de viure sense no viure i que estàs ficat a dins de les novel·les. A veure, si vols tu conduir una mica, Esther, perquè, clar, tenim també el temps acotat, si voleu que us parli d'alguna cosa determinada, perquè hi ha hagut uns minutets que m'he quedat així sense connexió i que no sigui que tu hagis plantejat preguntes i que jo no t'hagi sentit. Vull dir que si vols... Bé, que us parli de l'última novel·la, que us parli de com ho faig, això d'escriure, o bé potser sorgiran amb les preguntes posteriors. No sé, què et sembla? Com ho fem? Bé, mira, a mi m'agradaria que ens parlessis molt de la teva darrera novel·la, d'aquest gir que has fet. Nosaltres ja hem parlat alguna vegada i ens has explicat que t'agrada la història, però també t'agrada la història quotidiana dels fets de cada dia, que a més les teves novel·les ho reflexen perfectament, no? I amb aquesta última novel·la que fas aquest gir cap al personatge femení, no? Que explores aquest univers i més sent tu també com a dona, no? Que exerceixes un paper que el paper de l'escriptora tampoc no és fàcil. Doncs no sé, si ens poguessis parlar una mica com ha estat aquesta decisió d'aquesta segona... No és un llibre, com tu dius en algun moment que he llegit jo alguna cosa, no són dos llibres que sigui necessari llegir de forma contínua, però que sí que hi ha un relat que neix en un llibre i continua en l'altre, però que passes del personatge central a Barsi, no? I prens la decisió, uns anys després, d'agafar el personatge femení de la Mínicia i portar-lo en el rol del personatge central, i vull saber com ha estat aquest camí i si ha influenciat també el fet que tu siguis una dona, no? Sí, a veure, com bé deies, jo l'any 2009 vaig publicar aquesta novel·la, Barquino, que aquí el protagonista era Luci Minici Natal Quadroni Verd, i això que ja veieu, que parlo de fa més de 10 anys, però jo em vaig quedar amb les ganes de continuar parlant de l'imperi romà. Aquesta història era la història de Luci Minici, era aquella, no podia, evidentment no volia tampoc allargar-me més, però em va quedar aquella cosa de dir, jo voldria tornar-hi, tornar a l'imperi romà. I durant anys, mentre he estat escrivint moltes altres històries, doncs jo m'he anat creient el primer, el que és l'argument, tot el que volia explicar, i sobretot, això ho vaig tenir molt clar, jo ho volia fer del punt de vista d'una dona. Per això, doncs, a veure, ha sortit la Minícia, que és la filla de Luci Minici Natal Quadroni Verd.
era normal i habitual que les noies hi portessin el nom del pare feminitzat. De Minici, que és per dir-ho així, és el seu nom més important, el que dona nom a la nissaga, doncs ella és la Minícia. I clar, ha estat difícil en el sentit que la dona tenia molt poc paper a la vida de l'imperi romà, perquè era una societat molt patriarcal, molt, eminentment, i no tenien veu ni vot. I llavors, com sempre ha passat, perquè això ho podríem aplicar a moltes èpoques de la història, fins i tot ara, que les dones sovint queden molt més oblidades que no pas els homes, però n'hi ha hagut sempre dones valentes, dones molt valentes que han tirat endavant la seva família. Ja no estic parlant de grans personatges que han fet heroïcitats, no, estic parlant d'aquella dona que intenta decidir què fer la seva vida. I això és el que fa la Minícia. Ella, bé, sap que es deu primer al pare, després sap que es deurà un marit, accepta que la casin, sap que negar-s'hi seria absurd, és una dona també molt realista, que trepitja de peus a terra, i alhora juga amb el fet que si és discreta ella pot portar una doble vida, com feien totes les dones a aquella època, com han fet sempre, que han fet la seva. També és una dona peculiar. A veure, li passa de tot, la Minícia. Ella no té problemes econòmics, perquè a casa seva són patricis, però accepta aquest problema, a veure que a vegades pot ser molt important, però li passa de tot. Li passa de tot, perquè és atrevida, fa coses que tampoc són gaire habituals, com és que li encanta llegir, és una dona que escriu, és una apassionada dels cavalls, de les curses de quadrigues. Això també no és estrany, perquè el seu pare havia estat el campió olímpic l'any 129. Clar, els cavalls... A veure, parlar dels Minici és com parlar dels Ferrari, és a dir, tenien una gran escuderia, en aquest cas, dels millors cavalls, les millors bigues, trigues, quadrigues. Clar, tenien tot un negoci muntat arreu de l'imperi. I és com obvi, perquè a tots ens passa que el que hem vist a casa sovint, doncs, si més no, potser millor, doncs, a veure, el teu pare és metge i això no vol dir que tu hagis de fer medicina, però és una cosa que t'és familiar, que que no se't fa estranya. Per això amb ella no se li fa estrany als cavalls. I a sobre l'apassionen. Però clar, que una dona cavalqui, una patrícia, doncs és com, a veure, com que no pertoca. I és molt apassionada i precisament com que és una dona apassionada i molt sincera, això fa que quan és molt joveneta ella comet un error enamorant-se de l'home equivocat. Això ha passat a totes les èpoques, que t'enamores de la persona que no et convé. Però el problema està en què la Minícia, de qui s'enamora, ella no ho sap, l'identitat, però és el pitjor enemic del seu pare. Clar, això fa, i aquí és quan arranca la novel·la, que quan s'assabenta, ella en aquell moment té 25 anys, perquè ella ho ha intentat amagar, des que s'assabenta d'això, doncs vol evitar que el seu pare tingui aquest gran disgust. Clar, el pare, quan ho sap, el que fa és, doncs, no vol saber res de la filla, la rebutja totalment, i aleshores comença la lluita de la Minícia per recuperar l'estima del pare. I no només això, doncs ella s'adona que estan passant una sèrie de coses, que hi ha algú darrere que intenta complir una venjança, perquè aquest amant odiós, que és el dolent de la pel·lícula, que és en Teseu, i és mort. I aleshores, per què continua perseguint-la? I
clar, això cal llegir la novel·la per veure qui hi ha darrere d'aquest complot que no vol destruir només a ella i a la seva família, sobretot a la nissaga dels Minici, sinó que vol destruir a tot l'imperi. Un punt important és que aquest gran enemic és un daci. Els dacis era un poble que lluitava contra l'imperi romà i va ser esclavitzat per a l'imperi romà. Llavors, a veure, jo no és que vulgui defensar totes les fatxories que arriba a fer en Teseu, però s'entén que odiï el poble que ha esclavitzat el seu. I m'aprofito que a finals del segle II, perquè la història, aquesta novel·la està ambientada al segle II, sobretot a la segona meitat, m'aprofito que cap a final de segle, ella ja és una dona gran, perquè ella faig que neixi al 128. Doncs hi va haver unes revoltes per tot l'imperi, no només dels dacis, sinó d'aquests pobles que estaven més a l'est o més al nord, i van atacar de manera, doncs, a veure que poc va faltar perquè l'imperi acabés. Va coincidir també, que això també surt a la novel·la, que van patir una gran pandèmia. Això a mi ara és una cosa que m'ha cridat. Realment m'he quedat sobtada en veure com la història es repeteix, que és la història de la humanitat anar patint epidèmies, grans pandèmies que maten milers de persones. En aquell moment, sobretot de l'any 165 a l'any 180, hi va haver la famosa pest antonina, se li va dir així perquè els que estaven al govern eren de la família dels antonins, i també se li deia la plaga de Galè, el metge, l'eminent metge, quan de fet ha donat nom a la medicina, quan parlem de Galè. També se li va dir així. En aquell moment ells no sabien que el que estaven patint era una terrible pandèmia de verola, no en tenien ni idea. I sí que això sí que és cert que l'única manera que teníem de combatre era aïllar-se, així com ens ha fet allò de dir, a veure, per protegir-nos, doncs ens confinem. Aleshores també. Jo també, amb això que deia abans, que jo sobretot el que tenia era moltes ganes de continuar l'imperi romà, em vaig quedar amb les ganes de parlar de Marc Aureli. A la novel·la anterior ho acabàvem Adrià i Antoní Pius i esclar, no podia parlar de Marc Aureli. I vaig dir que això que Marc Aureli quedarà per una altra novel·la. És un personatge que admiro, és un personatge històric espectacular, perquè més que un emperador, era un gran pensador. A veure, jo us recomano que llegiu sí, us ve de gust, evidentment, un llibre seu que es diu Meditacions. El va escriure Marc Aureli originalment en grec, perquè era la llengua de prestigi. Els tenien sotmesos, els grecs, però s'aprofitaven de la seva cultura, que era superior a la romana. I al final de la seva vida, Marc Aureli va escriure aquests pensaments per un mateix, que en grec seria ta eis auton. I si ho llegim veurem que sembla un llibre d'autoajuda. Totes les recomanacions que ens fa és que són aplicables a la nostra vida quotidiana. A mi m'ha agradat molt anar esquitxant el text d'algunes d'aquestes meditacions. M'aprofito que la Minícia és, en la ficció, amiga de Marc Aureli, perquè així el personatge hi pugui sortir. I encara que, clar, si Marc Aureli estava en batalla, la Minícia potser estava a Bàrquino o Bètol o una altra banda, però
l'amistat que tenen ja és a través de cartes o del que ella recorda que li havia explicat. Aleshores, doncs, a mi m'agrada posar-ho perquè és que, a més, és com un llibre de capçalera. Jo no sé a veure si el tinc per aquí. I sí, que el tinc. Aquesta és la versió que tinc en castellà, Meditaciones. De veritat, és un llibre, a més és un llibre primet, però d'un gran contingut. Us llegeixo, que m'ha agradat posar al llibre les primeres cites. A mi sempre m'agrada, és una mania que tinc quan escric, als llibres posar alguna cita que tingui alguna cosa a veure amb el contingut de la novel·la. Per exemple, us diré, no succeeix mai a ningú res que no pugui ser suportat per la seva naturalesa. No és estrany, doncs, que la ignorància i la vanitat siguin més fortes que la saviesa. Malauradament, doncs, això passa sovint. I una altra, que aquesta és com molt pràctica. Quan t'indignis o t'irritis desmesuradament, recorda que la vida humana és molt breu i que al cap de no gaire temps tots estarem enterrats ben estesos a terra. Bé, n'hi ha d'altres que són més alegres, però totes són recomanacions per fer que la vida sapiguem adaptar-nos a les circumstàncies. Això és molt útil. Això és molt útil perquè moltes vegades no podem canviar una situació. Si ens trobem enmig d'una guerra, si tenim un accident, hi ha moltes coses que no podem evitar. No podem evitar potser agafar una determinada malaltia o no podem evitar potser algun fracàs amorós. Aleshores, no cal que ens hi rebel·lem. Recordo que Marc Aureli era un filòsof estoic. Els estoics tenien aquesta manera de prendre's la vida com amb una resignació, però no així pessimista, sinó d'acceptar les coses com venen i gaudir d'allò que tenim. I per això a mi m'he aprofitat d'aquesta ficció, d'aquesta amistat que tenen ells dos, perquè Marc Aureli, ni que sigui una mica, pugui intervenir. També dir de Marc Aureli, clar que per això he dit que era un personatge molt especial, perquè ell en els jocs del circ, que no li agradaven gens, ell li hauria agradat quedar-se un raconet llegint un llibre o escrivint, i els gladiadors els feia lluitar amb espases de fusta, per exemple, cosa que irritava el poble perquè volien sang i fetge. Va fer moltes coses per evitar precisament la violència gratuïta. El camp de batalla podia ser el més entregat dels soldats, això per descomptat, era un gran estrateg. I s'ha de dir que després d'ell a l'Imperi Romà ja no tornarà a ser el que va ser de cap manera. Amb Septimi Sever torna a pujar una mica, cap a l'any 194, però podem dir que amb la mort de Marc Aureli s'inicia el declivi. Per això a mi aquest període m'interessava molt i per això hi he posat entremig a la minícia. I com tu deies, a mi m'agrada molt recrear-me en la vida, el dia a dia, explicar com ho fa ella per tenyir-se, amb tots els esclaus que l'ajudaven, que hi ha un personatge d'aquells que m'he anat estimant conforme ha anat avançant la història, l'Erasmius, que és un esclau que podríem dir que és un assessor d'imatge. És un personatge que era un vistiplicus, els que sabien posar la toga, el vestit que portaven els romans, i el posava amb excel·lència. I llavors amb ella també l'assessora, doncs dir aquesta estola, et queda bé amb aquesta pala, aquesta joia, posa't aquest fermall aquí, pentina't d'aquesta manera.
M'ha agradat molt recrear-me també doncs, amb les festes que feien, amb les manies que tenien. El poble romà era eminentment supersticiós, moltíssim. I aquestes manies, com per exemple el mes de maig, que era el mes terrible per ells, era un mes que li tenien por, i celebraven unes festes, les Lemúries, que el pater familias a la nit havia de fer tota una cerimònia que anava avançant per defensar-se dels lèmurs, aquests esprits malèfics, i havia d'anar tirant faves per sobre de la seva espatlla. Però quantitat de detalls d'aquests que presidien la seva vida. Com que cada dia celebraven alguna cosa per demanar la protecció als déus. Cada déu tenia una utilitat. De la mateixa manera que en una casa benestant, en una casa com la de la Minícia, que és una patrícia, doncs cada esclau tenia una funció. Hi havia la Triensis, que era el maître, ara diríem, l'esclava que li feia la pedicura. A mi m'agrada molt que, és a dir, agafar el lector de la mà, convidar-lo a que em segueixi i dir, mira, anem a passejar per Roma, anem a passejar per Barquino, per Òstia Antiga, per Leptis Magna, com obrir una finestra i entrar en aquestes ciutats, en aquests indrets, trepitjar-ho, que es pugui sentir les olors que sortien de les tavernae, de les botigues, que nosaltres taverna pensem que és en un bar. No, les tavernae eren botigues, que poguessin veure com es treballava amb una folònica i una tintòria. Pensem que eren molt importants les bugaderies. Ara ens pot semblar una cosa superficial, no? Però per ells era importantíssim portar la roba impòluta. És evident que això només ho podien fer els que eren molt rics. Els altres eren els que es tocava tenir tot això ben bé pulcre. No sé si, a veure, si tu talla, Mester, si vols indicar alguna cosa. Ara he perdut el so. Esther? No et sento. Ara soc aquí. Bé. Parlava sola. Hola. A vegades em toca parlar sola. No, mira, Maria Carme, jo només et voldria fer una última i darrera pregunta, i molt que potser per al meu interès personal, i m'agradaria que després la resta d'assistents també et pogués formular preguntes sobre els llibres o sobre alguns personatges. Per part meva, a mi m'agradaria fer aquesta darrera pregunta, que consistiria en saber quina és la teva mirada del món femení a l'actualitat. És a dir, ara has escrit un llibre de la Minícia i expliques de les dificultats de les dones a tenir una veu, a tenir una personalitat, a poder expressar les seves opinions, les seves necessitats, les seves voluntats, els seus desitjos. I actualment les dones, com ens veus? És a dir, penses que, evidentment, estem lluny en molts aspectes del context de la teva personatge, però a les dones encara ens queda molt camí per fer i bé, i tu que has estat una dona molt treballadora, que has intentat fer una carrera d'escriptora, si creus que per ser dona ha estat més difícil o has tingut més entrebancs, o com veus el paper d'una dona decidida, amb voluntat pròpia, amb inquietuds pròpies a l'actualitat, no? Sí, a veure, sempre en general és més difícil, però jo penso que la força de la voluntat és la gran aliada, i sobretot que una dona, que
que es cregui allò que vol fer. Jo crec que ara les dones d'ara, a diferència del que podien fer les nostres mares, per descomptat àvies i besàvies, doncs no tenen una barrera que s'autoimposin elles. Es trobaran amb esculls, ens els continuem trobant, sobretot perquè no hi ha prou paritat amb segons quines feines, en què segons quin càrrec encara només el poden ostentar els homes. Amb això encara. Però ja no hi ha aquell complexe d'inferioritat, per dir-ho així, de pensar, com que sóc una dona, i jo amb això he de dir, potser he tingut sort, però que no m'he trobat mai amb cap trava en aquest sentit. Si m'han rebutjat una novel·la quan començava, que a les editorials m'ho tornaven tot, jo crec que és per què? Perquè no estava prou bé i no perquè fos una dona, de debò. També en el camp literari, potser en aquest sentit és més amable que en altres camps. Llavors sí que ens trobem, i això és una cosa que hem de lluitar contínuament les dones, és que a les grans fites sí que no ens deixen acabar d'arribar. Pensem en els Premis Nobel. M'estic cenyint a l'àmbit literari. Pensem quants Premis Nobel dona hi ha i quants n'hi ha d'homes. És evident que tot el que s'arrossega del segle passat influeix moltíssim. Però si fem una mica d'anàlisi veurem que cada vegada hi ha més presència també femenina. I a les generacions que ens segueixen jo crec que hi arribarà un moment que això s'equipa. Jo s'ha quedat més equiparat. Amb això soc positiva, però ja dic, és molt important que nosaltres ens ho creguem. Vull dir, si volem, podem. Homes i dones, això, aquí això és molt important. Perfecte, doncs. Bé, doncs la idea és que si algú o alguna dels assistents té ganes de formular una pregunta, doncs estarà fantàstic. Molts de vosaltres heu llegit alguns dels llibres i si no els heu llegit, segurament que després de tota la presentació exhaustiva que ens ha fet la Maria Carme Roca d'aquesta darrera novel·la, potser tenim alguna inquietud per formular i per poder dialogar directament amb l'escriptora. Així que us deixo aquesta possibilitat. Sí, encantada que em feu preguntes i teniu tota llibertat per fer les que vulgueu. Soy Santiago Barreiro del Casal Catalá de Guayaquil. Sorry, que castellano es mi fuerte, entiendo perfectamente, pero nací en Guayaquil. No es excusa, hay que aprender nomás. Pero lo que pasa, la pregunta que te quería hacer es, en términos de tu relación con el mundo y con tu entorno familiar, está de moda preguntar, y voy a hacerlo así, puedes contestar en catalán, por favor. El confinamiento te ha abierto nuevas formas de ver el mundo o piensas que las cosas volverán a ser. Hay mucha gente que piensa que va a volver a ser como era antes. Entonces la pregunta es, ¿ves un cambio? ¿El cambio en qué sentido, a qué dirección lo ves? ¿O crees que regresaremos al mundo que estamos? Era una pregunta muy interesante. A ver, yo creo que nada volverá a ser igual. Igual totalmente no. Quizá algunas cosas se van a recuperar, pero primero, a ver, para mí sí que el confinament, que perdona que m'has dit que ho faci, a Barcelona som molt bilingües i de seguida doncs, perdem les dues llengües, però
ho farem bé ara i ho farem en català. Doncs, per mi, a veure, primer va representar un xoc, amb el sentit que jo estava en plena promoció de la novel·la, a Barqui, no? I va quedar estroncat. Llavors, bé, quan ho vaig pair una mica, que dic, bé, no podem fer res contra això, no? I em vaig aplicar la filosofia de Marc Aureli, acceptem-ho i positivem-ho. I ho vaig positivar escrivint una novel·la juvenil. Més curteta, també no tenia en aquests moments com la capacitat per poder-me concentrar a fer, ni el temps tampoc, encara que sí, que estàvem tancats a casa, però és com si això d'haver estat tancats en un parèntesi, com si ens hagués menjat hores, el temps. Però sí per fer una cosa més curta i a més d'humor, he escrit una novel·la juvenil d'humor, tenia ganes de riure una mica, de positivar-ho. I això ha estat, diguem, la meva experiència personal. Ara bé, després, quan ho veus en general, què ens ha portat això? Jo penso que encara que primer doncs, això ha estat una sotregada, però també és una oportunitat d'aprendre i de reflexionar. D'aprendre, per exemple, com això, que ara estem aquí connectats i que estem treballant molt d'aquesta manera, per xarxa, ja sigui per un Zoom, per un Teams, com aprens també moltes vegades, parlo per mi, que tinc dificultats en aquest tema, doncs te passes nervis perquè no et pots connectar a la millor, no? Però aprens. I després també el que em referia a la reflexió, que penso que potser de la manera que anàvem, ara al segle XXI, ha estat un cop a la prepotència que tenim els éssers humans de creure'ns que som, bé, que som el centre del planeta i no és així. Ho hem vist com ha crescut la natura, com els animals han anat amb més llibertat i això jo penso que ens ha de fer reflexionar, ens fa reflexionar. També veus conductes que dius, bé, potser hi ha persones que no n'aprendran mai, perquè ara que ha començat la desescalada, veus actituds totalment irresponsables, una falta de respecte, perquè dius, bé, tu si et vols posar malalt ja t'ho faràs, però amb aquestes actituds pots encomanar una altra persona, encara que tu pensis que estàs bé. Jo penso que bàsicament és això, però hi ha coses que han vingut per quedar-se. El fet de poder treballar des de casa, això possibilita que hi hagi horaris més flexibles, això pot afavorir una conciliació familiar, pot afavorir moltes coses, el que passa que també s'ha de controlar perquè també hi pot haver un abús per part, en aquest cas, d'una empresa que digui, mira, com que està a casa, aquell ja treballi de casa. No, a veure, estàs a casa però estàs treballant. Això costarà de trobar un equilibri, però igual jo crec que no serà. No sé si he contestat el que em demanaves, que me'n vaig per les branques. Muy bien, muy claro. Muy claro. Sí, es verdad lo que tú describes de la parte, pero he tenido la suerte y no de que ocurra no solo con el barcelonés, sino también con todos los catalanes, ¿no? A mí me impresiona cuando oigo que dicen que son como antipáticos, que el que no habla catalán lo tratan mal. Es una mentira inmensa. Es inmensa. Sí. A mí me toca rogar que por favor siga hablando en catalán, porque tienen el switch de la cortesía, le digo yo, ¿no? Es un switch que simplemente la gente agarra y cambia. Tú comienzas a hablar en castellano y él te habla en castellano. Y si pudiera, que no es mi caso,
pudiera hablarle en catalán, seguramente inmediatamente cambian el switch al catalán. Entonces pedirle a alguien, mira, yo te voy a hablar en castellano y tú contéstame nomás tranquilamente en catalán, eh, se les hace difícil porque efectivamente hay este switch que yo le llamo un switch de cortesía, ¿no? O Sí, sea, darle la comodidad a la otra persona de que si tú puedes hablar los dos idiomas, pues eh, hablen eso. Eso por un lado me parece una cosa linda que tienen. Eh, Respecto a lo que dices, es verdad, hay varios aspectos, algunos que van a ser muy positivos, como por ejemplo el reconectarnos con la familia, ¿no es verdad? O sea, hay casos donde las madres salían a trabajar y regresaban a las 9 de la noche, el niño había estado jugando en la computadora todo el día y a las 9 ya se dice que iba a dormir y ya no se veían más, se veían una horita para comer, una cosa por el estilo, luego el desayuno, sí, y aquí se reconectaron, ¿no? O sea, realmente esa parte es muy linda. Eh, También lo que decías de la naturaleza, ¿no? O sea, la naturaleza volvió a tomar ciertos espacios que le habíamos robado, ¿no? Es muy lindo también eso. Es verdad también que hay el riesgo, de hecho es lo que está pasando más comúnmente. Bueno, tú quieres seguir trabajando, trabajas desde tu casa, pero yo te llamo a la hora que me dé la gana. Y yo creo que ahí sí, el empleado tiene que tener la capacidad de decir, mira, este es mi horario, yo te apoyo con mi trabajo, con todo el esfuerzo y toda la concentración del caso, de a esta hora a esta hora. Y luego de eso ya no puedo ayudarte porque ya estoy en mi casa de nuevo, ¿no? Eh, Quizás pueden compartir un poquito la media hora que a veces le toca a la gente movilizarse de ida y media hora de regreso, entonces en vez de trabajar 6 horas, trabaja 6 horas y media, ok. Ahí transaron, ¿no? sí. Pero sí, hay un riesgo de que ocurran abusos en ese sentido, ¿no? Estoy de acuerdo contigo. Y otra pregunta que te hacía, en la escritura, que te hago, en la escritura, en el poder escribir, eh, la casa tendría aparentemente un elemento positivo, pero por el otro lado también tienes esposo, hijos, la pareja, gente que te viene a ver, y la capacidad de concentrarse y distraerse quizás se pierde. ¿Qué piensas tú de eso? Sí, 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 sí que passa. Sí, el que passa, a veure, tinc els fills, ja són grans, viuen fora de casa, amb les seves parelles. No tinc nens petits. Quan hi havia nens jovenets a casa sí que ho tenia bastant complicat. I bé, amb el meu marit cap problema perquè ell també a veure, té les seves ocupacions, ara just està jubilat, però bé, no m'interfereix en la meva feina. És a dir, jo puc treballar a casa, tinc a veure un estudi i allà em tanco i ja està. I si hi ha una remor de fons, cap problema també. A veure, no, aquella idea de l'escriptor que està retirat a dalt d'una muntanya, sol, aïllat, això és una utopia. A veure, tu convius amb el teu dia a dia, a veure, entremig t'aixeques i poses una rentadora, clar, això no és gens creatiu, però és així. També va bé perquè t'aixeques i l'esquena es redreça, que de tant estona està assegut, doncs, a veure, tampoc és bo. Et truquen, això t'interromp la teva feina, o et distreus, i a vegades, a veure, concentrar-se és complicat. Fer qualsevol treball que precisi una concentració, doncs no és gens fàcil, però hi aprens. És una mica una pràctica. Jo és que si no ho hagués agafat així ja fa anys, quan vaig començar, que hagués sabut conviure, doncs, a veure, amb el soroll que podia fer un veí, amb tot això, doncs no hi ha hagut manera. També veure, ara ja no ho faig, però m'he quedat treballant moltes nits i sí, que la nit dius és tota per tu i decideixes tu
tu el temps, no? Però ho aprens, ho aprens. També he de dir que tinc companys que no saben treballar a casa i lloguen, per exemple, alguna habitació o un petit apartament per anar a treballar. Jo també he de dir, tampoc m'ho puc permetre. Si tinc una casa només falta que vagi a llogar-ne una altra. Però bé, hi ha de tot, no? Però la majoria dels companys i companyes, escriptors i escriptores, fem això, sabem també conviure amb la vida quotidiana, és que si no, no podríem fer o poqueta cosa. Jan es el profesor Jan Falcón, es el profesor del Casal Catalá de Guayaquil. Hola. Va a activar su micrófono para escribir. Quería preguntar algo él. Hola, bon dia, bona tarda. Hola Jan. Tenia una petita pregunta. Volia saber més o menys quant de temps vas tardar en escriure el llibre i si tenies algun horari a casa teva per saber més o menys quantes hores li dedicaves al dia o era quan et venia la idea i començaves a escriure? No, clar, primer cal dir que jo soc autora de mapa, no de brújula. És a dir, que jo quan em poso a escriure, jo ja sé tot el que passa, Em faig un guió. Això em serveix de guia. I em va molt bé perquè la història no se'm perdi per camins que no toca o que poden ser una altra història. Llavors, contestant la teva pregunta, aquesta història jo ja la vaig començar a pensar quan vaig acabar allà l'altra. És a dir, mentre n'he estat fent d'altres, però als m'inici a mi m'anaven apareixent. I en Marc Aureli també. Bé, molts detalls de l'imperi romà. Jo el que anava, documentant-me, mentre, ja dic, feia altres coses. Ara, quan ja ho he tingut tot clar, és a dir, en el sentit de dir, vaig a començar, d'una manera paral·lela he treballat l'argument i alhora he acabat d'agafar tota la documentació que m'ha fet falta. Clar, escriure una novel·la històrica implica molta documentació. Si no fos pels estudis que han fet els epigrafistes, tot el que es troba escrit sobre pedra és molt valuós. Tot el que ens diu una làpida sepulcral, que de vegades hi ha autèntiques declaracions de mort precioses. Tot el que podem trobar també amb una inscripció d'un monument. Però si no hi hagués hagut algú que hagués fet la transcripció, jo no podria escriure segons què he escrit d'una novel·la. I el temps, a veure, com un any. Tenint en compte per això que jo prèviament he estat treballant i, és a dir, buscant tota la documentació que em feia falta. El temps de redacció pura i dura, perquè a mi el que m'agrada, quan tinc clar tot el que vull explicar, primer, a veure, què explicaré? Després, qui ho explicarà? Que són els personatges. I com ho explicaré? Això, quan ja tinc clar, llavors, en el cas d'aquesta novel·la, com un mig any. I pel que fa als horaris, tampoc no tinc horaris concrets. Perquè hi ha dies que jo dic, mira, avui tinc tot el matí, per exemple, per poder escriure. Però potser em poso a escriure i veig que és picar ferro fred, que no me'n surto. Aquell dia faig recerca, vaig a un arxiu o a una biblioteca o corregeixo un text que ja tinc escrit i que no precisa d'estar jo concentrada, inspirada, per dir-ho així. Jo no espero mai que vingui la inspiració, la vaig a buscar. És allò una mica de dir, musses, em poso a treballar, m'ajudeu, sisplau. És una mica això. I de vegades passen de mi olímpicament.
I d'altres dius, mira, avui sembla que m'ha agafat el to i això rutlla. I bé, és aquests dies que llavors dius, si convé, doncs em quedo unes hores a la nit quan hauria d'estar dormint. Però bé, bàsicament és així. Jo també més combino la feina d'escriure, no només escrit, tot està relacionat amb els llibres, però també, per exemple, faig conferències, vaig a fer xerrades a escoles. Clar, ara amb el confinament, evidentment, tot això ha quedat tallat, no? Però fins ara és el que feia, doncs combinava l'escriptura amb aquestes altres feines que sobretot de febrer a juny, fins que s'acaba aquí a Catalunya l'escola, és quan surto més. En canvi, de juliol a desembre és quan puc escriure més. Però ara, com deia abans, ara això ha canviat i segurament els horaris em queden del tot trastocats. Però també serà una sorpresa, no? A veure què passa. Moltes gràcies. No, gràcies a tu. Yo ¿Sí? entro y con la pregunta de Jan se me ocurre, con tu respuesta, para ser más preciso, que es verdad, hay formas digo porque me gusta mucho la música, pero también soy programador de computadoras. Entonces, entiendo que a mí me pasa en la parte de programación, no en la parte de la música, pero en la parte de la programación sí me pasa como a ti. O sea, y ahí viene la pregunta, ya te la voy a hacer. En mi caso yo tengo como un guión que lo voy armando en la cabeza antes de comenzar. O sea, voy a hacer esto y voy a hacerlo de acá y de ahí esto de acá, no sé qué, va haciendo un plan, ¿no? Como un plan de trabajo, como tu mapa que lo describías. Pero el primer mapa es como un mapa, diría yo, etéreo, ¿no? En el aire, no tiene papel, ¿no? Y luego comienzo a entender qué partes debo materializar, tal cual como tú dices, bueno, esta parte la tengo que documentar con piedra, muy claro, ¿no? Y esta de acá está en un pedazo de madera, vamos a ver cómo está, ¿no? Y comienzo a desarrollar esto de aquí. En la música no me pasa eso, no sé. En la música me siento y siento hay un poquito eso que siempre se ha, como lo que tú describiste, o sea, ese autor inspirado que no sé qué, sí existe. Ahí estaría mi observación, solo que quizás existe en ciertos planos, ¿no es verdad? Yo me siento con la guitarra y encuentro un sonido y digo, bueno, ¿cuál es el siguiente sonido? O sea, con la guitarra digamos que vivo el día a día, ¿ya? Hablando en términos del presente musical, ¿no? El presente sonoro, no es inspirado, pero no es que me inspiro, sino que me siento y comienzo a ir, oye, esto me gustó y voy pasando a la siguiente y a la siguiente, etcétera. Pero en cambio en programación actúo como tú en ese aspecto. Hago el plan y digo, bueno, yo necesito esto es lo que voy a hacer, esto es lo que quiero decir, programáticamente hablando, pero en tu caso sería con una novela, y de ahí agarro y digo, bueno, vamos materializando cada uno de los elementos que van a hacer que esto sea final. No tienes momentos en que tienes ese mundo musical mío, en que te inspiras, en que te parece que una frase es lo que es, o una sección inclusive de ese gran compuesto que estás haciendo, ¿no? De ese gran componente. Una frase puede ser como inspirada, como así, de la montaña, como describía, subido en la montaña, ¿no? Sí, per descomptat que sí. Hi ha aquests moments que sí, que podríem dir que hi ha com inspiració, que hi ha com... Bé, com dius, com és que m'ha sortit això? Fins i tot que ha sortit bonic. I tu ets la mateixa. Hi ha moments que no surt, que t'entrebanques doncs,
amb el text, que no t'agrada, i en canvi d'altres flueix, sí, és el que abans ho deia, no? Això, hi ha moments que són molt agraïts i escrius a raig i amb gràcia, i sembla que en aquell moment, doncs, el que deia de les muses que t'han donat aquesta empenta, o que surt alguna frase que dius que és maca. I això de vegades et sorprèn anant, per exemple, pel carrer, anant en transport públic, i que com jo sempre vaig amb la motxilla darrere de l'esquena en les meves històries i els meus personatges, i per dir-ho així, parlo amb ells, i hi ha alguna frase que et surt, o alguna descripció, i aprofito a apuntar-ho, perquè, clar, la memòria és traïdora i t'oblida. I sí que hi ha aquests moments, o estàs fent una altra cosa i potser estàs fent un article per una revista que no té res a veure amb aquella novel·la que estàs escrivint, però aquell personatge X t'està dient sisplau, posa això. Sí que passa, evidentment. Hola. Hola, Mabel. Tenim una consulta des de Barcelona, la Mabel Robuster. Mabel? Hola. Que tens el micro tancat. Ara. Molt bé. Bueno, què tal? Volia fer, Maria Carme, dues preguntetes. Una, m'han comentat que vas estar a Buenos Aires l'any passat. Sí. Aleshores, parlant dels llocs que t'han fet diverses preguntes sobre quan i com t'agrada escriure i a quins llocs ho fas, m'ha fet pensar en un lloc que a Buenos Aires crec que és molt inspirador, que són els cafès. I no sé si has tingut oportunitat de conèixer les confiteries de Buenos Aires que han inspirat molts llibres. Crec que a Barcelona no tenim cafeteries d'aquest nivell, en canvi sí que tenim les terrasses, que ara per fi les podem disfrutar un altre cop. Però bueno, volia comentar-te això, si alguna vegada has tingut algun moment d'aquells màgics en una cafeteria. I l'altra pregunteta molt ràpida és si tens il·lusions posades en el Sant Jordi, el sucedani de Sant Jordi que es farà al juliol, sembla ser, si tot va bé. Bé, sí. A veure, contestant a la primera pregunta, sí que recordo una vegada haver amb una amiga a la cafeteria, pastisseria Escrivà de Barcelona. Doncs, en un moment, com hi havia confiança, segurament si hagués estat potser una trobada de feina o amb algú que no hagués conegut tant, hi hagués hagut aquell... Bé, i jo li vaig dir a la meva amiga, perdona un moment, i vaig agafar la meva agenda i em vaig anotar una sèrie de coses que se'm van passar pel cap, no? Vull dir que sí que m'ha passat alguna ocasió que et trobes, no només a una cafeteria, però que et trobes assetjat per una idea que t'agrada i que no vols que se t'escapi. Sí. I bé, soc una apassionada dels dolços, els dolços argentins, una meravella. Els enyoro. Després, el Sant Jordi enguany serà molt descafeinat, molt. No ho sé, potser m'equivoco, però a veure, ho tenim molt a tocar, és el mes que ve. Si tinguéssim ja un fàrmac meravellós que ens protegís, parlaríem d'un altre Sant Jordi. Però ara jo crec que serà, a veure, més en petit comitè. Allò d'anar a una llibreria, pot posar la seva parada i la gent conservant les distàncies, es podran accedir als autors. Jo m'imagino que serà així. Tots tenim ganes, tot el món llibresc té moltes ganes de fer alguna cosa, encara que sigui en petita escala, però hi ha il·lusió. I els autors, a veure, sí que estem disposats, com sempre,
doncs, anar a estar a l'aparador, per dir-ho així, al carrer on toqui o la llibreria i poder estar amb els lectors, encara que sigui així a comptagotes. Clar, la llau de gent de la Rambla Catalunya, de Passeig de Gràcia, les Rambles, això doncs, jo no ho veig. Estem massa a tocar, massa a prop. Sí que, no sé si potser t'has assabentat que el que faran és que ho allargaran a la nit. I això permetrà que el que potser no podríem fer durant el dia, la gent es repartirà durant tota la jornada, hi haurà més hores i com més a l'estiu, clar, parlem del 23 de juliol, farà calor i a la nit serà agradable. Això és un petit al·licient que pot aportar una mica d'alegria a aquesta diada que, d'altra banda, no ens volem perdre. Te voy a pasar ahora a Katy Santamaría, es estudiante de catalán con Jan acá en Guayaquil y tiene una pregunta. Adelante, Katy. Hola, buena tarde. Hola. Buena tarde. La novel·la la podem trobar fora d'Espanya o hi ha algun format digital per poder comprar-lo i descarregar? Sí, a veure, la novel·la està en format digital, vull dir que es pot accedir, la podeu comprar. A veure, segur que a Amazon la trobeu fàcilment. La novel·la també està publicada pel grup Planeta. El grup Planeta té molts segells. En català ha sortit a l'editorial Columna, en castellà ha sortit mateix en Planeta, que es diu Embarquino, i en català Abarquino, i, evidentment, amb les plataformes digitals hi ha moltes llibreries que de segur que hi podeu accedir. Digitalment segur, perquè, vaja, he signat el contracte, vull dir que hi és, que sí. Gràcies. Gràcies a tu. ¿Alguna pregunta más que alguien tenga? Esther? Bé, jo potser volia fer una pregunta des de Quito. Dale. Hola. Hola, soc en Cristian Costa de Quito, professor de Quito. Hola. Volia preguntar una pregunta molt senzilla, de fet. És com va néixer la teva vocació? Potser hi va tenir a veure el fet d'haver nascut també al CAI, no?, a Barcelona. No sé. Sí. Sempre m'interessa molt això. Sí, jo m'imagino que a veure això d'escriure, a veure, primer em ve de tots els contes que m'explicava la meva mare. La meva mare, a veure, ella era modista, no escrivia, però tenia molta imaginació i m'explicava contes que s'inventava ella. M'encantava escoltar les històries que explicava la meva àvia, aquestes ja eren històries reals, i tenia la sort que a casa el pare era molt lector i comprava molts llibres i també me'n comprava per a mi. Llavors sempre he crescut amb llibres al voltant i a mi m'ha interessat. Així com, mira, per l'àrea científica doncs he tingut limitacions, les matemàtiques, tot això m'ha costat molt i no m'ha agradat, no m'ha agradat. Per disgust del meu pare, que era professor de matemàtiques, però ha anat així. Però, en canvi, per la lectura, l'escriptura, tenia facilitat. I de petita jo sempre em trobava escrivint. Res literari, res eren, a veure, feia rodolins poca solta. A més, escrivies castellà perquè, clar, hi havia el franquisme, el català, a l'escola res de res. Coses del nivell del Flor de mi jardín que hueles a calcetín. Ja podeu veure la volada literària increïble.
Però a mi m'agradava, i m'agradava fabricar els contes, retallar papers, cosir-los com si fos el llom del llibre. Ara faria servir una grapadora, evidentment. I les meves nines tenien aquests llibres que jo havia autofabricat. Quan era joveneta escrivia uns poemes, a veure, infumables, ho reconec, però hi havia, a veure, no hi havia com una inquietud per ser escriptora, però sí que hi havia moltes ganes d'escriure, de comunicar-me. I això suposo que associat al fet d'haver nascut en un barri tan antic, amb tanta història, perquè cada pedra té una història, i puc dir que el barri del Call, dins del barri gòtic on vaig néixer, me'l conec molt bé. Això també favoria el meu interès, perquè cada vegada que s'ha d'arreglar una canonada o que s'ha de fer algun tipus de... que s'obre una paret al terra, apareix alguna resta arqueològica. I a mi això doncs, ja em motivava. D'aquí que quan jo puc casar història i literatura, doncs això em fa molt feliç. Ja dic, el gust per escriure, llegir i escriure, les dues coses van juntes, em ve des que era molt nena, també avalat i ajudat per això, pels pares, perquè hi havia llibres a casa, perquè me'n compraven, perquè la mare m'explicava contes i després, doncs, a veure, les meves ganes d'aprendre coses. Jo no he sigut, encara que he tingut estudis universitaris, però no he sigut allò estudiosa, però sí que sempre he tingut molt interès per aprendre, he tingut molta curiositat. I escriure novel·les és un excús excel·lent per aprendre, perquè clar, fa que em fiqui, com ara que m'he ficat a l'època de l'Imperi Romà, precisament a l'època sobretot de Marc Aureli. És una excusa perfecta, la combinació de totes aquestes coses. Molt interessant. Alguna influència especial que hagis tingut en la teva escriptura? Jo crec, a veure, més que una, moltes, perquè, sobretot potser en el meu cas, si és un escriptor que de manera professional hi ha començat de molt jove, suposo que va diferent. Però jo crec que és tot el bagatge lector que he portat des dels contes clàssics. El meu preferit era La Bella Dorment, per exemple. Després, a mi un llibre que em va marcar molt va ser L'illa del tresor, de Stevenson. Jo era una nena i, clar, i més a l'època, que clar, jo vaig néixer el 1955 i això també és important dir el context de l'època que em va tocar viure de nena. Clar, els llibres generalment que em regalaven, això era doncs molt, podríem dir, femenins, no? Mujercitas, Heidi, Sisi Imperatriz, a veure, ja estava bé, Però clar, quan vaig llegir aquella història de pirates, a l'illa del tresor, uau, home, aquí hi ha aventura, aquí passen coses, i llavors, doncs, clar, vaig continuar amb Jules Verne, amb Salgari, que bé, que també com recordo que a casa el meu pare va veure que m'agradava, doncs va dir, va, som-hi, no? I després ja vaig començar amb les novel·les històriques, Walter Scott, Mica Baltari, Verasino el Egipcio també em va marcar moltíssim. Però també, a veure, anava llegint, no només dit així, sembla que només llegís novel·la històrica, no. També llegia des del Quixot, que quan el vaig llegir no el vaig acabar d'entendre, i després en properes relectures vaig entendre més. Per exemple, que això va ser una monja que era tutora meva, que em va dir, lee esta novela que te gustarà. I em va oferir Nada de la Carmen Laforet. I sí, evidentment vaig descobrir un altre món.
de més gran vaig descobrir els autors catalans, un Carles Soldevila, un Miquel Llor, la Mercè Rodoreda, evidentment, i després també tots els autors actuals, que no només hem de parlar dels clàssics. Per exemple, un autor que m'agrada molt i ara estic llegint un llibre seu, Philippe Claudel. És tot el bagatge de tot el que has anat llegint, que jo suposo que quan em vaig posar a escriure va fer que jo anés buscant, a força d'escriure i repetir i rectificar, doncs va fer que jo trobés el meu propi estil. Però no hi ha només una influència. Doncs en trobo moltes, amb els escriptors russos del segle XIX. El segle XIX és el segle de la novel·la per excel·lència. Un Oscar Wilde, un Flaubert, tot això, tot és el que m'ha anat a mi forjant com a lectora i com de rebot com a escriptora. Rosita Torres Sabaté quiere hacer una pregunta. Hola. Hola, som les Rosites del Casal de la Plata, Argentina. La meva mare et va regalar el seu llibre i va rebre el teu mail. Volíem agrair-te aquest moment de trobar-nos amb la temàtica literària que és tan interessant. I estem a l'espera de poder llegir el nou llibre, que particularment a mi m'agrada molt el Barcino. Així que aquesta continuació deu ser molt bona també. Així que moltes gràcies i de part de les dues. Sí, Maria Carme ho ha explicat molt, però molt bé, Així que gràcies, Rosita. Des de llegir-lo i de veure pront algun dia per aquí. Que bé. La veritat, t'esperem un altre cop. Ho he disfrutat. Moltes gràcies. Gràcies. No, gràcies a vosaltres, Rosites. Gràcies. Gràcies de debò. Un gust, tornar-te a veure. Que bé. La Neu Tusset pregunta qui són els teus escriptors i escriptors favorits? Mira, no acabaríem la llista. Abans el que comentava, per exemple, si parlem dels escriptors actuals, com Philippe Claudel, m'agrada molt també amb Pierre Lemaitre. Em distreu molt la novel·la negra. També m'agrada la novel·la històrica que escriu, per exemple, en Santiago Posteguillo. A part, dels autors catalans, m'agrada molt la Blanca Busquets o la Carme Riera. En Cormac McCarthy, si ens anem més enllà. També hi ha una cosa, no hi ha només un autor, n'hi ha molts i cadascú té el seu moment. I una cosa que a mi m'encanta és descobrir. Quan un bon lector em diu llegeix aquest llibre. Ara, per exemple, tinc pendent de llegir el llibre de la segona part de la Margaret Atwood, el conte de la criada. I bé, que quan no has llegit algú d'un autor i el llegeixes i t'agrada, és que llavors ja soc una fidel seguidora. Gràcies. Bé, després de tot el que ens has explicat, Maria Carme, segueixo dient que no entenc, els teus dies tenen més de 24 hores. He intentat fer els comptes perquè estem pensant que estem celebrant el teu llibre número 60. Hem de pensar en totes aquestes inquietuds que tens, en tota aquesta feina que tens prèvia de recerca d'informació,
de fer un esquema previ, un guió previ a l'hora abans de posar-te a escriure, i seguim pensant que això, el que he dit al principi, el que un copsa des del principi, que ets una gran treballadora, que hi dediques moltes hores, que hi poses tot el que tens, i la veritat és que com ens va passar em sembla que farà un any, no? Un any i una mica més, de poder trobar-nos, seguim quedant-nos meravellats de la teva força de treball, de la teva capacitat d'explicar-nos coses que ens entusiasmen, d'aquesta mirada de la història quotidiana, fins i tot quan ens explicaves això d'anar a posar la rentadora i redreçar l'esquena. Bé, aquestes petites coses que dius, bé, sí, és el que nosaltres amb la lectura dels teus llibres hem pogut gaudir, és a dir, aquestes petites coses que un se sent tan identificat i que tu ens ho poses a primer pla i ens dius, doncs a mi em passa el mateix. Sentim també, no sé si, de fet, és intentar ja donar una cluenda a aquesta trobada que hem tingut literària amb tu, doncs d'adonar-nos potser que els éssers humans i la història no són gaire innovadors. L'únic és que hem de saber mirar-los, no? I això és una cosa... és la cosa que em dona la sensació de que tu tens aquesta particularitat, aquesta mirada sobre els fets i sobre les persones i que es reflexen perfectament a les teves històries. Per part meva, doncs, agrair-te infinitament la teva disposició immediata sempre a intentar tenir un contacte amb nosaltres i també amb els alumnes de català i els lectors d'aquí al Con Sud que han anat descobrint-te i ara jo diria que gaudeixen plenament de la teva obra, i també agrair profundament als casals en xarxa que ens han ajudat, ens han donat tots els mitjans tècnics i tota la bona predisposició i col·laboració per poder fer extensiu i poder fer aquesta trobada a tot el Con Sud, i ho hem fet extensiu a tothom, és a dir, hem pogut convidar a tots els que han tingut ganes i han tingut la possibilitat. També és veritat que en aquesta època que ens toca de pandèmia, un dels fets particulars és que tenim molt de temps i no tenim tant temps. Ens adonem que el temps se'ns esmuny per les mans i bé, a vegades es fa difícil poder convocar, però aquí hi som una colla interessant de persones que han gaudit d'aquesta trobada, i per part meva, res més, agrair-vos a tots, a Casals en Xarxa, a tu, Maria Carme, infinitament, i desitjant que ens podem retrobar en una altra oportunitat ben aviat. Sí, i tant, jo encantada, ha estat un plaer, de veritat que moltes gràcies. Poder compartir allò que fas, que a veure, sí que com bé dius, a veure, no hi ha cap secret, és estimar allò que fas, és apassionar-te en qualsevol feina. Doncs no es pot fer podem fer-ho una temporada, una feina que no ens agrada, però estar tota la vida fent una feina de disgust, doncs no. I sobretot quan parlem d'una feina creativa com és escriure, o com pot ser la música, la interpretació teatral, tot això. Si no ho vius, si no ho sents, si no t'apassiona, no t'hi pots posar. I jo us agraeixo que hàgim parlat d'això, de la meva feina, d'aquesta última novel·la, Bark, amb aquesta Minícia, que és una dona atrevida, agosarada, imprudent, que això m'ha divertit ficar-me a la pell d'una dona rebel, d'una dona que va davant del seu temps. Una dona valenta, com tantes que han existit i existeixen, i que el seu nom no passa a la història, però que sense ella no es faria història. Bé, amb aquestes paraules no podem dir res, no cal afegir-hi res més. Us agraïm a tots i a totes la vostra presència i bé, seguirem proposant-vos trobades literàries i converses entorn als escriptors i escriptores que
ens acompanyen i ens fan companyia en els cursos de català. Molt bé, moltíssimes gràcies.